Jo diria que és un any on també fem altre cop un salt en quantitat i en qualitat. Us ho explicarem ara, fem moltes més activitats de les que vam fer l'any passat i sobretot és gràcies primer a l'esforç que com a Ajuntament estem intentant fer tant des de l'Institut de Cultura, des de l'IMPC, però també des d'altres àrees de l'Ajuntament per fer més activitats i per tant continuem apostant per l'estiu com una etapa o com un període en el qual ens sembla interessant poder fer el màxim nombre d'activitats possibles, tant sigui pels ciutadans d'Olot com pels visitants, però també fem aquest salt en quantitat i en qualitat perquè hem incrementat també la participació del sector privat, d'empreses privades, de col·lectius de la ciutat que se sumen a la programació de la Cua del Drac. En quant a oferta pels visitants, d'incrementar l'oferta en relació a la gastronomia i la natura. Havíem fet i fem els sopars als volcans del volcà de Sant Francesc, que continuarem fent-ho amb l'associació gastronòmica. Aquest any afegim sopars al Tossols, en conjuntament amb les Cols i l'associació astronòmica, i també doncs, farem sopars, en aquest cas com amb una empresa privada que fa una oferta també de sopars romàntics al Clostes del Carme i per tant doncs, hi haurà una oferta molt variada en quant a temes de gastronomia en diferents llocs emblemàtics de la ciutat. Que provarem aquest any una activitat nova que és un autocine a la zona de l'estació. El dia 1 d'agost també ens semblava una activitat que ens havien demanat en algun cas doncs, alguns col·lectius i provarem doncs, aquesta activitat lúdica també un dia entre setmana, sabés, un dijous d'estiu a l'estació en autocine, en principi passant la pel·lícula Lo Impossible. Aquest any 2013 es faran 32 activitats, això són 5 activitats més que el 2012. Ocupem 78 dies d'activitats, són 18 dies més que l'any 2012, i per tant 78 dies d'estiu hi haurà activitats. En total, de totes les activitats que es fan, algunes són les mateixes, però en total les activitats són 251 activitats. Algunes activitats es fan en dies diferents, però el volum de les activitats que es fan durant aquest estiu són 251, que són gairebé 100 més que l'any 2012, que se'n van fer 145. Fem també un esforç per incrementar les activitats infantils, que gairebé es doblen. Sabeu que també aquesta és una línia de treball que des de l'Ajuntament ens sembla interessant, potenciar tot el que és activitat familiar i infantil. I com el que us deia, les activitats també organitzades per empreses doncs també passa de 10 a 16. Per tant, també el que us deia, entitats i empreses privades incrementen activitats en relació a l'any passat. Per tant, veureu que hi ha molta diversitat cultural, festiva, lúdica, gastronòmica, i ens sembla doncs, que és una bona aposta per aquest estiu poder-lo gaudir a la ciutat, per la gent que ve i també per tots els ciutadans de la ciutat i de la comarca. Dius que es manté tota l'oferta cultural que va haver-hi l'estiu passat programada a la Cua del Drac i s'amplia amb noves activitats. En concret, les dues novetats principals són un nou cicle de música que portarà el títol de Sons Tradicionals, és música tradicional d'arreu del món, aquest any hi haurà l'oportunitat, a més es fa amb un nou escenari, recuperem un nou lloc per a la ciutat, que és el carrer Pati, exactament a davant de la biblioteca, que ja es va fer l'experiència per Sant Jordi de fer-hi un concert, i en allà, doncs, durant tot el mes de juliol, es faran els dimarts al vespre doncs, concerts, un dedicat a música celta, un altre dedicat a música del Mediterrani i un altre en el fado, la música portuguesa, en el qual també s'hi sumarà la música i l'habitual del Cornamusam i un altre concert. Aquesta és una novetat. En tenim una altra, que és que aprofitant el circ a les places, que és una activitat molt ben rebuda pel públic familiar, no només es farà l'actuació de circ a les 8 del vespre, sinó que prèviament en el passeig de la muralla, sempre que hi hagi actuació de circ, hi haurà un taller infantil de 4:45 a 7:45 per tots aquells infants doncs, que es vulguin iniciar amb els malabars o amb l'activitat, i això es farà en el passeig de la muralla, també és una novetat. I després es mantenen el que ja he dit, el circ a les places, aquest cicle, es mantenen els concerts en els museus tenen uns espais a l'aire lliure
que es poden aprofitar només durant els mesos d'estiu, tant al Museu dels Sants com al Museu de la Garrotxa, i també s'hi faran concerts. Mantenim per descomptat tota l'activitat relacionada amb la música al Parc Nou, els concerts del diumenge a la tarda, que aquest any guanyen amb inversió, amb qualitat, és a dir, seran actuacions molt més, pensem, força més atractives que les d'anys anteriors. I per descomptat tota aquesta oferta, doncs, sumada a la que proporcionen les entitats, el teixit associatiu d'Olot, que comença amb el Cornamusam i que acabarà amb les festes d'altura, i que hi tindrem, sabeu que les entitats d'Olot durant els mesos del fred, pels mesos d'hivern, doncs posen l'accent més en conferències, en activitats que tenen un caire més cultural, i en canvi durant els mesos d'estiu, doncs l'activitat és més festiva. Tenim totes les festes veïnals, tenim l'agrupació sardanista que cada dissabte al vespre al Firal farà sardanes i cada diumenge a la tarda recitals de cançons de sempre, tenim els concerts que organitza l'Associació de Veïns de Sant Francesc a la zona del Montsacopa, i en definitiva una oferta tot ella gratuïta, és a dir, totes les activitats culturals de les quals he parlat són gratuïtes i totes són a l'aire lliure, que ens sembla el moment, doncs, que cal aprofitar aquests mesos d'estiu i del bon temps, doncs, per portar la cultura al carrer. Aquesta seria en definitiva el resum més important dels que fem, i recordar un any més l'aplec de la sardana, ara ho veia aquí, doncs, que com sempre el segon diumenge, aquest any s'escau en el 14 de juliol, doncs en el recinte del Parc Nou hi haurà una nova edició de l'aplec de la sardana, aquest any la que fa 51, que Déu-n'hi-do, l'any passat vam celebrar el 50 aniversari.